La Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona us ofereixen Estranyes Parelles. Vivim una època paradoxal. Tothom diu que cal diàleg, però ningú escolta l'altre. Ja és curiós? Doncs bé, m'he proposat asseure gent perquè parlin. Sempre dos personatges d'àmbits ben diferents que no saben qui es trobaran. Una conversa sorpresa per escoltar i descobrir la persona que hi ha davant teu. Els camins del diàleg són inescrutables i amb un bon àpat al davant, les parelles més estranyes poden donar lloc a les converses més suculentes. Juguem-hi, no? Els nostres convidats d'avui són dues persones acostumades a fer-ne vibrar milers. D'una banda, el cantant Alguer Miquel. En pocs anys, els Xarango han passat de tocar al carrer a ser caps de cartell dels festivals més importants del país. El seu activisme social, la seva música festiva i la seva capacitat de mobilització els han convertit en un referent imprescindible del panorama cultural català. A l'altra banda de la taula hi haurà l'Àlex Corretja. Durant uns anys va ser el millor tenista del país. Va arribar a ser número 2 del món, va guanyar una Copa Masters, la Copa Davis, es va endur el bronze en els dobles dels Jocs Olímpics de Sydney i jugant contra Pete Sampras ens va deixar alguns dels millors partits de la història del tennis. Junts dinaran en un lloc de postal, el Castell de Verdú, a l'Urgell. Aquest imponent castell gòtic del segle XI presideix un poble medieval que s'alça al límit de la comarca de l'Urgell, mirant els camps de la Segarra. El dinar anirà a càrrec del Sergi Ortiz de l'antic forn de Cervera. El Sergi va agafar la braseria dels seus pares i la va convertir en un restaurant gastronòmic. Practica l'slow food, però l'èxit li ha vingut ràpid i s'ha convertit en un dels restaurants de referència de la comarca. En aquest país diuen que no coneixes de debò una persona fins que no hi comparteixes un bon àpat. De què parlaran Alguer Miquel i Àlex Corretja? Quan va deixar Sant Joan de les Abadesses per viure a Barcelona i estudiar Història de l'Art, no sabia què passaria. L'ambient musical d'aquells anys al barri gòtic el va arrossegar i el va empènyer a deixar-lo tot i crear Xarango. L'Alguer és d'aquelles persones que canvien el món cada dia amb la seva energia i un somriure inesborrable. Dalt d'un escenari, o bramant que s'obrin les fronteres des del camp de refugiats d'Idomeni. Ara, Xarango és un dels grups imprescindibles al nostre país, un grup que s'ha fet gran oferint molts concerts i penjant la música gratuïtament a internet. Quan tu comences com a grup de música no tens un aparador, ni sonaràs a les ràdios, ni et vindrà a buscar ningú, ni res. Nosaltres teníem internet i teníem la idea de, des de casa nostra, nosaltres podem gravar una cançó i posar-la a la casa de la meitat de gent del món, no? De la que té internet, però que és molta. I és brutal perquè, en el fons, la gent ens l'acaba comprant igualment, eh? O sigui, els dos discos anteriors són discs d'or de vendes tots dos, perquè la penya, per regalar-lo, tu no te'l baixes d'internet, li escrius Xarango amb el boli. No, és cutre, això és cutre. I ara sou caps de cartell, volteu per Europa fent bolos, aquí a Catalunya també, arreu, vaja. A dia d'avui estàs estalviant una mica per si això fallufa? Què va. Ni un duro. Ni un duro, no. Però bueno, sí, també és un motor, no tenir pasta. O sigui, és un motor, sí. La gent que té calés s'acaba estancant. Acomodant, no? Bueno, no sé. Nosaltres som una cooperativa sense ànim de lucre, val? Llavors ja no és molt comercial la fórmula jurídica. O sigui, tota la pasta que estem fent serveix per projectes. I nosaltres tenim el que ens serveix per sobreviure. Per sobreviure. Jo cobro 1.000 euros al mes. Cobres 1.000 euros al mes? Sí. Ets mileurista? Sí. L'Alguer Miquel... Però que això està molt bé, que ser mileurista. Currant el que curra. Però, perdona, treballes moltíssim. Ja, sí, 24 hores al dia, sí. Fent els discos i els bolos, lo dur que és. Tot. Hi ha gent que diu que els diners són un tipus d'energia, que generen coses només quan els fa circular. Jo també ho penso, això. I ara a veure quin marró m'heu posat, perquè una cita cega sí que no l'he fet mai. No l'has fet mai? No. Home, preferiries una noia, potser. Clar, no és una noia. I si et trobes l'Isidre Fainé? L'Isidre Fainé? No sé qui és jo, l'Isidre Fainé, l'estic cagant ara, no? No. És amb qui hem quedat? No. No. És l'amo de la caixa. Hòstia, doncs m'agradaria. Sí? Sí. És ell o no? No és ell. M'agradaria, perquè... Bueno, no sé. Què li diries? No, parlaria de què... Jo penso que cadascú ha de pensar què desencadena amb la seva vida, no? La Caixa és un monstre i jo crec que té tota una part de l'obra social que deu estar molt bé, però
Nosaltres, per exemple, com a grup no treballem amb la caixa. Són, no sé, jo penso que un ha de pensar què genera la seva vida, què desencadena i quin món està triant. I jo crec que en el món dels diners és el que més tria com és el planeta que tenim, no? Està bé, Sí perquè que m'agradaria aprendre què és el que fan, què fan Potser hi ha moltes servir. coses que desconeixes, també. Segur. Hi ha moltes que desconec. Jo sé molt poques coses. De Montserrat, és curiós perquè aquí al nostre país no ens deixen tenir refugiats i tenim una verge negra. Totalment. Totalment, sí. Sí. Mira que seria fàcil acollir a la gent aquí, però bueno, de moment no hi ha voluntat política. Jo a Montserrat hi vaig estar de petit i no hi he tornat més, o sigui, no conec gaire. Doncs escolta, les coves de Salnitra jo t'ho recomano. És un lloc on Santiago Rossinyol, mossèn Cinto Verdaguer, Ramon Casas anaven a buscar inspiració i fins i tot diuen que Antoni Gaudí. Vull dir que si vols fer una retirada allà de l'Alguer Miquel, hòstia, em molaria, treus un disco l'endemà, Em molaria. És molt xulo, val molt la pena. Segur que sí està guai. Segur que s'està molt bé. I escolta, una pregunta molt xorres, el que et vull fer, però tu ets més de... Ai, oi, oi, oi. Ai, claríssim. Ets de ai, sí, tu? Sí, claríssim. Jo sóc músic de carrer, del teu pas sóc titellaire. Deixo l'Alguer coneixent Verdú i rumiant qui deu ser l'altre convidat. És hora de recollir l'Àlex Corretja. Aquest barceloní es va mantenir en l'elit del tennis mundial fins que una lesió a l'ull esquerre el va obligar a retirar-se. L'Àlex era un tenista elegant però dur, d'aquells que t'aguanten hores i hores de partit fins que ja no pots més i el físic et diu prou. I si no, que li preguntin a Pete Sampras. Actualment comparteix la vida amb la model Martina Klein, però segueix vinculat a l'esport de la piloteta groga fent de comentarista de partits de tennis. Ara, si el que voleu és veure'l jugar, encara el podeu trobar en els partits de llegendes del tennis. L'Àlex ha passat tota la vida intentant controlar el rival i avui no té ni idea de qui hi haurà a l'altre costat de la taula. No sé si li fa gaire gràcia. I on anem a dinar sí que es pot saber. Però és tot un misteri. Sí, és tot un misteri aquest programa, sí. És una cita cegues. Tu ja has anat mai amb una cita cegues o no? No. Val. És un home, però. A tu et toca un home. Val, a tu et toca un home. Millor, perquè si no la Martina em sembla que... Sí, no diria... Boicotejaria... En Llucià se me l'emporta a dinar i a sobre li fot una tia allà. No, boicotejaria el programa. Hi hauria algun convidat, algú que et tirés enrere, que diguessis allò... No! Si em barregessis amb política, no crec que fos el lloc on millor em trobaria. No és el que més m'agrada. Bàsicament, no tant per com em trobo jo, sinó per com se'ns utilitza després en aquestes situacions. Mira, això t'ho volia preguntar, Àlex, perquè els esportistes sempre s'us intenta vincular en algun color polític. A tu t'ha passat també això, una mica, no? Sí? Passa tot el temps. Com es gestiona això? Mira, és incòmode perquè al final, si dius sempre que no, sembles un desagraït. Sí? Per una altra banda, crec que és important saber què és el que està passant i mantenir-se informat. Però nosaltres, clar, estem en una situació que som o hem sigut esportistes, estem relacionats amb l'esport, però hem nascut a Catalunya, hem viatjat per Espanya, hem viatjat per al món, llavors depèn per on... Has sigut capità de Copa Davis. Llavors, depèn per on et recullen o et demanen, o et fan posicionar o posar, és incòmode. És incòmode perquè tu al final el que vols és estar tranquil, jo faig esport i ja està. Tema Rafa Nadal. Tu, de veritat, tu que has estat professional, que a més ara ho veus amb la perspectiva de comentarista, tu veies factible que el tio, després de com va arribar a estar, pogués tornar aquesta excel·lència física i guanyar el desè Roland Garros? Saps què passa? Al final hi ha una sèrie de jugadors, Nadal, Federer, no? És igual, posa un altres esports, no? Si et diu el Messi, et sorprèn que s'hagi... És que no et pot sorprendre. Una altra cosa és que puguis dir, aviam, tal com venia, sabíem que li costaria, bueno, però li ha costat, ha estat molts mesos treballant a l'ombra, patint, derrotes que no li agradaven. Ell, si és capaç de recuperar la seva xispa a la pista i la seva mobilitat i la seva intensitat... Potència física, també. És un jugador que és espectacular, perquè t'imprimeix un ritme que és gairebé impossible de seguir. Ara, que a tothom ens agrada el Federer,
Absolutament. És impossible que no Però el t'agradi. Rafa, com està jugant ara, jo crec que també enganxa molt més, perquè és molt més ofensiu. Ara juga a Roland Garros i en una hora i mitja et pot rebentar. Et pot rebentar. I ara que em dius de Roland Garros, tu vas arribar 2 vegades a la final i no vas aconseguir guanyar-lo. Sí. Això, un esportiu... T'ha entrevista ja, Trenco l'entrevista, No, però Àlex, escolta, per això un esportista com fa net d'això? Ho dones tot i al final vas Te'n un vas set a tranquil a dalt. casa. Home, te'n vas fotut. Clar. Vas molt tocat, perquè tu saps que és un somni que tu buscaves i Que costa molt arribar-hi. Però si al final no vaig saber més, no vaig poder més i els meus rivals van ser millors, fas net. Potser quan entres a Roland Garros sí que penso... Jo per què no el vaig guanyar? Per què no el vaig guanyar? Perquè no estic jo al palmarès, no? Que veig a molts i penso... Que ho he tingut tant a tocar... També puc pensar, per què vaig guanyar el Màsters, que només l'ha guanyat el Orantes, Espanya i jo? I vaig tenir 3 pilotes de partit a baix a semis. Però clar, això no te'n recordes. No te'n recordes d'aquest. És cap a tu, no te'n recordes. El que has perdut, o tant, entre cometes, tret, sí. El Sergi té pràcticament a punt el dinar i l'Alguer ja ens espera. Ha arribat el moment. Alguer Miquel, Àlex Corretja i un dinar per compartir. I que parlin del que vulguin. Bona tarda. Hola. Com estàs? Molt bé, ja et conec, Àlex, i tant. Sí, encantat, Encantat que estiguis aquí. Estic una mica nerviós, Què dius? A mi m'han dit que menjarem molt bé. Sí? Sí. Tu menges de tot o no? No, jo soc vegetarià. Tu menjaràs el que t'han preparat guai, a mi m'ho han fet especial. Ah, sí? Però s'ho han currat igual. Nois, com esteu? Molt bé. Sou o no sou una estranya parella? Sí o no? Sí, home. Ho sou, Però bueno, bé. Alguer, suposo que l'Àlex Corretja el coneixes, Sí, és un tant, dels tenistes i tant. més importants del nostre país. L'havies vist jugar, l'Àlex, o no? Sí, no, molt. De fet, ara pensava, em recorda molt a casa els meus avis de petit, amb el meu avi mirant esports tot el dia. Sí. Quants anys tens tu? 30. Bueno, 30 encara em Sí, coneixes. home, sí. No et pensis, si No ets tires, pas- has de sota de 20, la majoria... Que, per cert, no ara coneixes. jugues, no? Legends, també, de tornejos i tal? Bueno, alguns veteranos d'aquests, sí. Veteranos, molt bé. Li diuen Legends, que queda millor. Exacte, per no dir... Per no dir vells. Home, no. I Àlex, l'Alguer és el líder de i tant, Charango, i un tant. dels grups amb més seguidors del nostre No país. ens coneixies, tu? Sí. Hòstia, que bo. Sí. T'agrada la festa o no, tu, Àlex? Sí, que m'agrada. Sí? Ho dic perquè els Charangos són un grup de festa major 100%. Doncs escolta, a partir d'ara, això és vostre, la conversa que vagi per on vulgui, i el dinar us el presento Sergi, el Sergi Ortiz, que és un crac del restaurant L'Antic Forn, d'aquí al costat de Cervera. Molt bé. Bon dia. Aquí el Hola, teniu. bon dia. Què tal? Com estàs? El Àlex? Sergi, Gana. l'Alguer. Començarem amb un vinet blanc d'Eo Catalunya. A mi, si m'hi voleu, vinc després de fer els cafès, sí? Vamos, sisplau. Doncs va, disfruteu. Gràcies. Bon profit. Vinga, fins ara. Bueno, provarem, no? Salut. Salut, Àlex. Escolta, que sàpigues que jo no bec vi. Val. M'han posat el vi i he brindat amb tu, però Val. jo no bec ni vi blanc, ni vi, Vale. ni vi negre. No t'agrada per l'alcohol? No m'agrada l'alcohol, ni bec cervesa. Mai m'he begut una cervesa. No. Si estàs dinant amb un tio una mica peculiar. No, està bé. O sigui que això, aquest got d'aigua, a mi... Aquest és perdut, te l'hauran d'anar Però que et carregant. portin alguna, no sé, una Coca-Cola, una Fanta, com els nens, però amb aigua tota la tarda. O sigui que el vi l'he brindat, no l'he dit encara. Clar, vai al Xef, cuiner. perquè no es decepcionés a No mi li ni tu. estem posant fàcil No, al cuiner. Jo havia jugat a tennis de petit, tio. En sèrio, a on? Jo, no, res, allò, o sigui, jo de molt petit, es veu que corria per casa sempre, però res, dic 2-3 anys, amb una paella i una pilota, sempre. I a casa meva em dic, aquest nen està jugant a tennis sense saber què és el tennis. Sí, bo. I llavors bueno, tot l'entorn, jo sóc d'un poble petit, a Sant Joan de les Abadeses, Molt bé. i em van muntar tot l'entorn que està vinculat al tennis com professors i tal, del rotllo, aquest nen és superpetit, li està molant això. En sèrio? Va, per favor. Molt bé, us deixo els entrants. D'acord? Fantàstic. Això és un pa de vidre amb sardina marinada, xixo i alganori. Heu d'acompanyar els 3 ingredients amb la llesqueta de pa. I això és una amanida amb patata especiada, mini verdures i tofu. Aquesta flama és per torrar el pa de vidre, perquè quedi ben fumat. El suquem amb un tomàquet de penjar, tallem la fulla xixo en 2 i muntem la sardina tallada al biaix. L'altre entrant és l'amanida de tofu i verduretes.
A la base del plat s'hi posa un cremós de patata especiada. Al damunt hi col·loquem el tofu saltat, que es rega amb el puré de miniverdures marinades amb vinagre d'arròs. El plat es decora amb les fulles crues de les verduretes. No em digueu que no fa patxoca. I després no has jugat mai més a tenis? Vaig estar entrenant de molt, molt, molt petit, me'n recordo, la xarxa era més alta que jo i tal, i això, i me'n recordo molt de tot un entorn com apretant molt, allò de, hòstia, aquest nano que l'hem agafat jove, que no sé què, que tal i qual, però jo crec que un dia vaig pensar, on són els nens, tio? Estan a un altre lloc, què fas tu aquí, saps? I meus col·legues jugant a futbol, tots en equip, no sé què, i a mi el món aquest d'estar jo sol amb un entrenador i prou tot el dia, crec que, no sé, no me'n recordo gaire, perquè et dic que era molt petit, però sé que ho vaig deixar i sé que va ser com del rotllo, hòstia, quina llàstima, perquè... Clar. Però Home, sí. és molt peculiar, eh? Si el tenis és un esport que si t'agrada molt, és molt maco, però si te l'imposen perquè li agrada al teu pare o perquè si el teu germà gran juga, i etc., al final, bueno, com tot, no? Si no t'agrada, és impossible. Jo tenia el somni de ser tenista. Sí, Als 11 anys, 10 anys, ja vaig començar a entrenar. clar. Perquè volia ser tenista. Ja ho havies trobat, jo ho vaig trobar supertard. Però és que és més normal, jo crec. Jo crec que és més raro que als 11 anys o 12 anys Sàpigues el que vols fer, no? Jo crec que sí. Ja, en bueno, quin de moment petit tu sempre dius, saps vale, que jo vull vols ser fer alguna cantant. cosa. Ja. Com... Jo encara no ho soc, tio, jo estic jugant. No, en sèrio, tinc la sensació de... Ho estic fent ara perquè m'ho passo bé i potser d'aquí un temps faré una altra cosa, però... Bueno, si tu passes bé, ja està. Jo va ser quan vaig... A la música a casa meva sempre ha sonat molta música i a mi m'ha molat molt sempre, però no havia tocat mai. I vaig tenir una veïna, va ser. Una veïna de casa dels meus pares que em va ensenyar a tocar la guitarra. I el que vaig començar a tocar la guitarra vaig dir, hòstia, ho puc fer jo, això, saps? I de cop podia fer cançons, podia fer tot i res, així jugant, liant els amics, anem a muntar un grupillo, no sé què i tal, i fins aquí. Però quina edat tenies? 16 anys, 16-17. Clar, la guitarra és guai aprendre en aquella època, perquè jo què sé, Clar. amb els col·legues, qualsevol excusa és sobretot bona, no sé què. Sobretot si érem una veïna, no? A mi em passa, no hi ha cantes una les altra. cançons d'algú i poses la veu d'ell. Clar. O intentes posar la seva veu. Tu cantes o no? Jo canto, no canto, però no canto el que fa la gent normal, quan va al cotxe amb els nens, i posem la música i cantem, però clar, això no és cantar. Això és xapurrejar o no sé com dir. Sí, bueno. Però qui escoltes a personatges, i llavors, o cantants, i llavors dius, ai, quan imites, Sí. intentes posar la veu, i penso, clar, no sé si és lògic. Bueno, clar, no sé. És que jo ja et dic, m'hi he posat perquè m'ho passo bé, però tampoc... Però tu quan vas al cotxe i escoltes música d'altres, també la cantes, lògicament. I poses la seva No, veu o la no, teva crec que pròpia. No ho saps. Crec que poso la meva. Jo tindré que posar la teva i saber aviam si poso la vostra veu. Seria bo, eh? No ho sé. A mi m'agrada la Shakira com canta, però clar, quan intento posar la seva veu, És difícil. no explicaràs com ho faig. I balles com ella o no? No. No, segur que no. Ja ballo molt malament, m'ho diu amb les meves filles, arriben sempre de mi que ballo molt malament, però al final qui balla bé? Ja. No sé, clar, té estil, no? Però Clar, no, ballar... és el rotllo, no? si El tu t'ho passar-s'ho passes bé, sí, ja ja està. està. No pretenc anar a que m'ensenyin a ballar, és simplement el rotllito, no? Àlex, això ho hem d'arreglar. Ballar és un mètode d'expressió corporal ancestral. No hi ha cap civilització humana sense música. I la música t'empenya a bellugar-te. El ritme és un riu que se t'endú i et porta pels meandres de la ballaruga sense que ho puguis evitar. Però sí que és cert que, per algun motiu, a molts homes els hi costa deixar-se anar a l'hora de ballar. Els hi fot vergonya i sembla que en lloc de columna vertebral tinguin un pal d'escombra. Prou, homes de Catalunya, agafem-s'ho seriosament i aprenguem a ballar, perquè un estudi de la Royal Society britànica va confirmar que els homes que ballen millor resulten més atractius. A veure, Àlex, no cal que et posis a fer de Shakira. Primer perquè, si fas malament un d'aquells moviments shakirians, pots acabar amb la pelvis enguixada. I segon, perquè si ho fas bé, et pots trobar que el Gerard Piqué et mira amb ulls carinyosos. Tu mateix, si ell no et fa el pes, sempre pots cridar-li «No!». Tens filles, tu, Ale. Tinc dues filles, l'Aroa, que ha fet 14 anys, la Carla, 12, la Erika, que té 5 mesos, Hòstia. 5 mesos, i el Pablo, que és el fill de la meva parella, la Martina, que té 12 anys, també. O sigui que estic Vaja, entretingut. família petita. Tu no tens, no? Suposo. No, encara no. Encara no... I de moment no ho porto bé, perquè estem voltant tot el dia i... Clar, encara ets molt jove. Sí, Ja. sí.
Aviam, jo també voltava tot el dia i, bueno, al final són etapes. Depèn de cadascú. Jo crec que ara la gent també s'ho planteja més tard. Ja. Abans donava una sensació, clar, jo Però els tinc 13 esportistes, anys, que tio, tu del món... 43. 43. I fins quan vas estar jugant? 30, 31. Vaig tenir un problema a un ull i ho vaig deixar. Vaig començar a veure superborrós un dia entrenant i ho vaig tenir que deixar. Hòstia. Vaig estar com 6 mesos parat i després ja no vaig tornar. I si no haguessis seguit? Bueno, Ja. aviam, ho hagués seguit segur, Clar. però estava en un punt mig ja que... Tenia la sensació que havia donat tot. Jo als 10 anys entrenava 4 hores cada dia al tenis. Hòstia. I, vull dir, sembla una bogeria, però és el que ho feia perquè m'agradava. Et molava. Ja. I el meu pare era A director més, si d'una estàs fent escola... una cosa que tu passes bé Clar. i notes que l'estàs fent bé... Clar, tires. El meu pare tenia una escola, un col·legi, i jo podia entrenar als matins i estudiar a les tardes. Llavors, era molt peculiar, perquè jo no anava al col·le amb els nens. Ja. A la classe normal, a jugar a les caniques. Ja. I també era complicat, perquè a les meves classes eren així. O sigui, en el Hòstia, fons amb el això jo estic profe, acostumat. Amb el hòstia. profe al cantó, en plan de 3 a 4, mates, de 4 a 5, ciències naturales. Vaja, I així, vivies en i un altre planeta, tio. Una mica sí. My, this hair of gold. Pull it back from over your eyes. Tu, en un moment donat, hi ha dies que potser no et trobes moltes ganes i tu has de tornar a tirar. I jo em llevava moltes vegades als matins i obria la persiana i deia que estigui plovent, sisplau, que estigui plovent. Hòstia, ja. Perquè així em quedo a dormir avui, perquè clar, jo estudiava a les tardes, tot i de petit, no era com quan tens 16 o 17 anys que vas a l'institut. I a vegades deia, per favor, que estigui plovent. I obria i un sol, tio, i deia, no, em toca d'entrenar. Perquè clar, no sempre pensaves, uau, Clar, no, que evidentment. No, evidentment, clar. I això és un tema que des de fora el problema és que, clar, la gent només veu els premis i etc. no? Però tot el que comporta és complex i viatges des dels 15 a 16 anys que viatges fora al món 30-35 setmanes l'any i et perds tota el que és la teva adolescència, la teva infantesa. No és que la perdis, la fas d'una forma molt diferent. No? I don't want you when you're blind. Tu tens algun mite, algun ídol així que diguis... Hòstia, pues... A mi, per exemple, m'agrada... Tu te'n recordes de l'Ivan Lendl? Bueno, era tenista més antic. Ivan Lendl o Stefan Edberg. I jo, quan era petit, jo tenia 2 pòsters a l'habitació i un era del Lendl i un altre de l'Edberg. Llavors vaig anar... Clar, jo em vaig fer professional i un dia em va tocar l'Ivan Lendl. Vas jugar contra ells. contra ell. Hòstia, això és brutal, I clar, em vaig trobar contra ell i clar, no sé, com aquesta cita que hem tingut tu i jo ara, bueno, ens hem vist i tal, però allà clar, te toca Ivan Lendl i arribes a la xarxa i el mires i dius... Ivan Lendl, tio! Llavors vaig perdre 6 o 6-4, me'n recordo. L'any 92 crec que va ser. I vaig trucar a casa als meus pares i a la meva mare li vaig dir, mama, saca el póster de Ivan Lendl de la habitación. Yo no puedo estar jugando con este tío y tenerlo idolatrado. Et vas ratllar, no? Clar, perquè tens tanta admiració per ell que et fa esta el cosa... respecte. Sí, massa Hòstia. respecte. I el de l'Edberg també, al cap de poc temps, va jugar contra ell i tots fora, tots els pòsters fora. Els vas veure. El vaig ser molt més egocèntric, només hi ha pòsters meus. Jo. A mi va passar alguna cosa semblant. Jo quan era petit a casa meva escoltàvem molt... O sigui, la majoria de penya de músics d'aquí de Catalunya que jo he escoltat de petit i que estan vius els he conegut, no? Que això és molt guapo. I el moment aquest de començar a que la gent que tu escoltaves comença a ser els teus companys, no? De professió, et comences a trobar en escenaris, en coses, no? Jo de petit hi havia tots els grups del rock català, no sé si coneixes gaire, Sopa de Cabra, Sí, Els clar. Pets, Sí, tota aquesta moguda que jo els havia escoltat molt. I de cop comences a compartir escenari, comences a compartir camarí, no sé què i tal, i un dia a mi em van... Hi ha un festival ara que han tornat a fer, és el Canet Rock. Sí, i tant. Vale, doncs Molt el Fede, Cerdà. Exacte. I la Gemma. Pues el Canet van inventar-se la banda Impossible fa un parell d'anys, que era que tots aquests grups d'aquesta generació preparaven un concert junts, no? I llavors s'ajuntaven els Pets, Sopa de Cabra, l'Exam Busto, Santré i tots aquests. Sí. I els gossos, i a mi em van trucar i em van dir, Alguer, que fem una cançó dels gossos que a mi m'havien vist en unes proves de so, assajar-la, en unes proves de so nostres de xarango, un dels gossos un dia em va veure que jo cantava una cançó seva. I li va molar, i em van trucar i em van dir, no voldries venir a fer-la no sé què i tal? I clar, jo vaig dir, hòstia, gràcies, no hi pintava res jo de la generació, que ella era Pago l'únic. per anar-hi, clar, sí, clar. I clar, m'han convidat, assajaven, feien un assaig, anaven fent per diferents llocs de Catalunya perquè els anés quedant alguna a prop de cada un. I assajaven a Girona. I clar, vaig arribar allà i tots els grups que jo escoltava de petit, allà, amb els instruments aquí a sobre. I clar, a mi em passen el micro i jo estava allà
cagat. Clar, tio, de dir, hòstia, cantaré una cançó seva amb tots aquests al costat, saps? I va ser el primer moment en molt temps que em vaig fer superpetit, no? Allò de dir, uah, tio, quin respecte. Però va ser molt guai. El vas superar? Sí. I l'escenari va ser brutal. Que bo. Però va ser un regal, no? Va dir, hòstia, tots aquests, junts, el mateix dia, Ibai, et conviden a tu. Com pot ser això, no? Que et passin aquestes coses. So I'll wait for that day when I hear you say I no has begut mai alcohol per lo de l'esport o perquè no t'ha agradat mai? No m'agrada. Bueno, o sigui, no m'agrada, de fet, una vegada, parlo de l'any 98, Te'n recordes el dia que vas veure el cul del rotllo? no, és que me'n recordo perquè vaig agafar una turca que no podia ni arribar a casa. No, llavors, sí, jo venia de Nova York, de l'Open dels Estats Units, i saps que vens d'allà, canvi d'horari, no sé què, i vaig sortir, i... Bueno, i eren les 6 del matí, estàvem a Sant Cugat, a la carpa Sant Cugat, amb un amic, amb el Jordi, i dic, escolta, continuem, que jo no tinc son, amb el canvi d'horari. Vinga, continuem. Anem cap a Barcelona amb uns altres, amb un grupet d'amics, i vam sortir com a les 9:30, 10 del matí d'un lloc de Barcelona, ni me'n recordo d'on, a prop de la Vila Olímpica, amb sol, no sé què, i jo... Què passava? A més, era l'època aquella. Bueno, tu ets més jove, però tothom et donava xupitos, que si no, de això també coma, que si passa no sé encara. què... Si sortissis de Sí o no? Sí, clar. Vale, és que jo ara és no... Jagger, és la beguda que Vale, però jo no, mata. clar. I llavors, no sé què, i anaves, i era una època, doncs, no sé, jo era l'any 98, sembla que estava al 5 o el 6 del món, ja havia fet final de Roland Garros, més o menys doncs, la gent et coneixia, no? I anaves als jocs i, et convido, no sé què... I tu, per no dir, sí, vinga, va, i anava tirant, i a les 8 o 9 del matí, un mareig, tio, i pujant amb cotxe cap a casa, jo no conduïa, lògicament, i al mig de l'autopista, jo visc a Sant Cugat, pujant vaig dir, para, perquè jo, si no aguanto més, i vaig començar a treure tot. Vaig arribar a casa com a les 9:30, 10 del matí, vaig pujar dalt a l'habitació del meu germà gran, el Sergi, que estava encantat de veure'm arribar a aquelles hores, perquè ell era el gran i sempre deia, veiem quan espaviles i surts de marxa, no? I vaig dir, no li diguis als papes, però tinc de dormir aquí avui perquè no m'aguanto. I des d'aquell dia vaig dir, escolta, mai més prenc alcohol, mai més. Són fideus de fajol, dashi romesco i anguila fumada del Delta. I com et dius alguer, hem posat una mica d'algues també per fer. Perfecte. Fideus de fajol bullits, anguila fumada i en marxa. El Sergi prepara un dashi de romesco i salta uns pèsols amb all. Aleshores es barregen els pèsols amb el romesco i ja només queda muntar el plat, amb els fideus a sota, l'anguila al damunt i la salsa per tot arreu. Però si ho decideixes així d'un dia per l'altre, vull ser vegetarià. No, vaig suposo estar- perquè el grupet o vull dir, algun sí. company o... Jo algú que et relaciona, he no sé. crescut a la muntanya Sí. i quan creixes a la muntanya t'estimes molt tot el que és el bosc, amb tot el que suposa, no? I hi ha una comunitat de vida allà al bosc i jo si hagués de matar l'animal amb les meves mans per menjar-me'l no ho faria, perquè sempre els he vist com els meus amics i no... companys, Sí, sí, és així, I vaig estar a la Índia amb la meva germana. La meva germana es coneix molt la Índia i allà quasi bé tota la població és vegetariana, també perquè la carn val molta pasta, la gent és pobra. I al cap de poc feia 30 anys i vaig dir, doncs un canvi. I mira, de moment bé. Us coneixeu tots, no? Els esportistes així, la penya que ha estat fent coses grans. Bueno, amb els esportistes, clar, coincideixes amb algunes festes o sopars de gales, d'eventos o esportives i així, i coincideixes i llavors et saludes, aviam, suposo que et passa, no?, quan et trobes ara amb algú que igual tu el coneixes de cara i tu veus, doncs, és com que et saludes, no? Sí, clar. Per educació, Quan coneixes, clar. per respecte, també per admiració, no? I també la sort aquesta de veure que tu et coneixen, per dir alguna cosa, i és com que, ei, hòstia, què tal, saps? No sé, m'agrada, no? Sí. A mi m'agrada. La gent, quan ja et ve a demanar una foto o un autògraf, ara ja no demanen tants autògrafs, demanen més una foto amb el mòbil, però si et ve algú, també és com que li posa valor. Home, clar, jo no sé dir que no a res, Per això, però si tu estàs aquí i et ve algú ara i et diu, escolta, i li dius que no, és que aquella persona la deixes feta pols. Llavors, que ni em surt
és que ni m'entra al cap. Perquè se'ns estima, no? I al final Clar. tot ho fem per amor, al final. La competitivitat jo no l'entenc. I és una cosa que quan més grups hi hagi Clar. que estiguem fent coses que a la gent li agradin, més espais tindrem tots per tocar, més gran serà el panorama i al final ens va bé a tots, no? I jo sóc molt de la idea de que hem de cooperar i és ajudar-nos en comptes de competir-nos. A mi, si a algú li van bé les coses, a mi em fa profundament feliç. Clar. Sí, sí. No, clar, t'hi fixes, sabem com ho fa per... Però som un país que... Catalunya és un país que li costa molt tolerar l'èxit. No, Quan algú està creixent... No és Catalunya, eh? No? És molt general. Sí, no? Quan algú està creixent tots ens en sentim partíceps i a la que alguna cosa li va bé, tots ja li busquem les escletxes, no? Perquè aquell... Sí, li estan... estic d'acord, però passa gairebé tot el món. Sí? Tio. Nosaltres... Jo és que conec molt això d'aquí, no sé. Bueno, però estic d'acord que la gent et va molt bé, llavors t'agafen enveges, o si ets simpàtic, doncs a mi no em cau bé, etc. Però vas por ahí i la premsa moltes vegades és duríssima amb els personatges coneguts i amb els esportistes i guanyen i són increïbles, després ja no tant, però els mateixos aficionats, no només aquí, o sigui, surts de fora de Catalunya i també i por ahí, és que a tot el món. Bueno, perquè és la cultura de l'èxit que promou la nostra societat, que en veritat, de cara a tu, no? Què brilla? Els premis, el rànquing mundial, no sé què i tal. Ja. L'èxit no és això, l'èxit és que tu vibraves jugant a tennis i que hi ha un dia que trobes una cosa que et fa vibrar. I això és l'èxit, de dir, jo sóc feliç fent això, i ja està. A partir d'aquí he trobat el per què val la pena viure les coses, no? Però clar, aquí... primem tant qui és el millor, des del qui és moment que el et que ho posen fa un més rànquing, bé. A mi, clar, i el que està al 4 és molt bo, i el que està al 30, doncs només està al 30. Clar, Ja t'etiqueten. clar. Jo al món de l'esport, per exemple, trobo que hi ha una sèrie de valors que s'expliquen molt bé, com el que és el joc en equip, en moltes coses, l'esforç guai, jo el sacrifici el veig un valor dolent, però si és un esforç positiu, que és en una dinàmica de plaer, a mi m'agrada. I tal, però després hi ha tot el rotllo aquest del número 1, del màxim, de l'èlit, del millor, de la competitivitat màxima, que és un món superagressiu, o jo el veig molt agressiu. El sacrifici no és bo, has dit, o alguna cosa així. Sí. Com ho has definit, això? Que m'he quedat una mica en plan, hòstia, m'he sacrificat tota la meva vida, no sé què, i ara em vens tu i em dius tot el contrari? Vull dir que, en el fons, hi ha com molt la cultura de l'esforç, que és important, i que l'esport la té molt, la cultura de l'esforç, però jo no crec en la cultura de la renúncia, per exemple, no? Jo de petit vaig tenir una vida, vaig tenir molts capítols d'estar molt a l'hospital i tal, i a mi això em connectava molt amb dir, tio, aquí estem 4 dies. Llavors, si ens passem, tu t'haguessis pogut passar la vida... Imagina't que tu perquè et feia feliç entrenar, però imagina't que allò només ho estàs fent perquè un dia serà una feina i tota la feina que estàs fent cada dia del dia a dia no et fa feliç. Demà te'n vas d'aquí. La gent marxem qualsevol dia. Llavors, què haurem passat? La vida aquí sacrificant-nos... No, el que passa... No, entenc el que dius. El que passa, clar, en l'esport en concret, o et sacrifiques o és impossible. Perquè tu vols ser el millor, perquè és un món que necessites ser el millor. Jo molts cops ho penso en dir, estic al lloc on vull fent el que vull? Si em surt la resposta que sí, és que estic on he d'estar. Si em surt que no, malament. Llavors, si és un esforç que a tu et val la pena, perquè t'omple de felicitat la vida, li dona sentit, jo hi crec. Sí. I això em mola molt. Ara, no sé, el món de l'esport, per alguns privilegiats, vosaltres ha sigut una gran aventura. Sí. Per la majoria de persones és un món frustrant. Penso, Sí, no sé. No, lògicament, si després no et surt bé, però és el que et deia, al final també aprens moltes altres coses, que potser estant al dia a dia a l'escola normal igual no ho aprens. Si tu amb 16 anys t'has de buscar la vida i entrenar i bueno... Que són els valors de l'esport honest, que veig jo, que són tots els valors positius, però després el que emet la tele és només el número 1, el no sé què... O sigui, ens importa més que hi hagi un Messi que no que tots els nens de Catalunya puguin jugar a futbol, no? I és aquesta cultura de tots des del sofà de casa estem vivint la vida del que triomfa, no? Però és la seva i ningú s'adona de dir què estic fent jo aquí? Mentre aquest tio està fent lo seu,
jo l'estic seguint i la sentim com si fos nostra, no? Sí, l'amargura, La vivim... sí, depèn del club Exacte. que siguis, si ets Vivim del Barça o ets de totalment. l'Espanyol i perden i et quedes amargat tota la nit. Totalment, la gent viu des de casa la vida dels altres, no? Espera, que aquí l'Alguer ha tocat un tema que no m'havia ni plantejat. El Messi ens fa vibrar, o el Bruce Springsteen, o la Beyoncé. Però nosaltres ens els mirem des del sofà de casa. Freud ho tenia perfectament definit, això. Parlava de la dependència de l'ídol, que per nosaltres és un jo ideal. Vaja, que projectem en l'ídol com ens agradaria ser i quan veiem què fa, ho vivim com si l'èxit fos nostre. Sona una mica trist, oi? Potser sí. La proposta de l'Alguer és diferent. No intentis ser el número 1. No et quedis a casa mirant el número 1. Ves, fes-ho tu, passa-t'ho bé i arriba on arribis. El que passa és que, si tots féssim això, potser col·lapsaríem el món tal com el coneixem. Perquè la nostra societat està construïda a base de renúncies. De gent que no fa el que vol fer, sinó el que toca fer. Gent que es lleva ben d'hora per anar a pencar i que cap al tard al sofà de casa contempla els seus ídols i viu la vida dels altres. Que viatgeu, m'has dit que aneu a Anglaterra, o toqueu fora també, i també per Àfrica esteu. A tot arreu, sí. Perquè teniu projectes a totes bandes. Sí, o sigui, a Anglaterra tot això és més el circuit normal del grup de hi ha festivals, que anem a tocar en aquest festival. I aunque no entenguin res, és igual, és com nosaltres quan escoltem música anglesa, que dona igual. És així, però comparteixes un caràcter, no? Ells hi veuen Barcelona, el Mediterrani, estem explicant, entre cançó i cançó expliquem quina és aquesta llengua, que alguns al principi potser no detecten, la gent que ens coneix sí, però els que se'ns han trobat allà en aquell festival, nosaltres venim d'aquí, cantem d'aquesta manera, intentem molt que la gent entri a dintre. O sigui, és com del rotllo, a casa fem un concert i acompanyem a la gent que se sap les cançons i se les estima i les celebrem, i a fora és del rotllo, tenim 1 hora i mitja perquè aquesta penya entri. No? I és com un repte, i és molt guapo, perquè pum, els anem estirant cap a dintre. I els expliqueu històries de Catalunya i us fiqueu amb històries més internes, més complexes, o no? Sí. Quan esteu por ahí, en plan... Sí, clar. Sí, nosaltres fem molt... Diem molt allò que pensem i fem les coses tal com ens venen. I és guai, com que fem una música molt ballable, al final tothom connecta. El ritme és un idioma universal. Bueno, i ara viatgeu amb vols regulars, però si fóssiu mega famosos tindríeu que agafar jet privat, que seria tot el contrari. No hi arribarem. No diguis això, que està gravat. No, però això et porta a la vida, al final. Si tu resulta que et fas tan gran al món que necessites, potser pel teu temps o per la teva privacitat... Clar, però tu triaràs com vols viure-ho. Nosaltres el guai que hem fet és que el grup el conduïm nosaltres, el portem els del grup i decidim tots què volem fer i què no volem fer. O on toquem, per aquí toquem, qui ho munta això? Potser simplement et converteixes en el Messi de la cançó, de la música, i resulta que potser anar a l'aeroport de Barcelona, que avui en dia aneu i igual et miren i ja està, i et demanen 4 fotos, que no puguis ni caminar pels passadissos de la porta B44. Però com que ho hem fet créixer amb un caràcter diferent, no ens passarà això, crec. No, però no perquè... Jo no ho dic perquè et faci canviar, ni que siguis... Llavors t'hagis tornat un xuleta i ara aquest tio, hòstia, ara vam amb jet privat, mira com ha canviat la vida. Aviam, us explico l'últim plat, abans del postre. És un hummus dolç de mongeta del ganxet amb un magret de preixana que marinem durant 3 dies amb arròs fermentat. D'acord? Tu tens doble de magret. Superbé. D'acord? Magret d'herba tinc jo. Què té? Què té? Hem fet tofu. I el mateix procediment pel magret l'hem utilitzat pel tofu. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Merci. Els rossinyols i l'ànec són les estrelles d'aquest plat. Per començar, el magret ha estat marinat durant 24 hores en arròs fermentat. Ara, el Sergi el salta amb els rossinyols. Les mongetes del ganxet les ha triturat per fer-ne un hummus, que serà el terra del nostre plat. Al damunt hi va posant acuradament els rossinyols i l'ànec. Una delícia amb petites mossegades. Hi ha gent que té molt reconeixement global i què fa? Arriba a Barcelona i s'ha de tancar l'habitació d'un hotel. Per què? Perquè no pot moure's per allà. I com coneixes els llocs? Com coneixes la gent? Jo no crec que això tu ho puguis controlar tant. És a dir, que tu et facis supergran
És a dir, jo no sé si el Bono de U2 quan va començar pensava que seria la mega estrella que és. Però hi ha un dia que sí que pots triar camins i dir, mira, què podem fer? Tenim en aquesta mà el fet de dir, ei, mira, doncs, apostem per aquesta discogràfica, ens faran un llançament del disc que sortirà el mateix dia que surt el disc a totes les teles de tots aquests països, a tots els telenotícies. És una aposta de pasta, al final. O sigui, que tu treguis una cançó i aquell estiu sigui la banda sonora aquell estiu, això la gent ho compra. Això no passa perquè sí, perquè m'arriba a mi, que no trio la música que escolto perquè me la fica a la ràdio, i li arriba a la persona del racó més últim del món perquè es fa arribar fins allà, no? Us faig un canvi de vi, d'acord? Ara que anem amb la carn, passem a un vi negre de Priorat. D'acord? Superbé. Gràcies. De gust. Salut, crac. L'any passat ens el vam passar, bueno, una mica veient això, no? Què suposa la nostra vida per la resta del món. Vam començar a viatjar en camps de refugiats i després vam muntar un concert per recaptar diners pels refugiats amb tot de penya i vam fer un concert al Palau Sant Jordi. Va ser molt guapo, home. Allà has vist els grups bèsties que venen aquí, no? I de cop dir, hòstia, estem nosaltres trepitjant aquest escenari, és guai. Nosaltres a Sant Jordi vam jugar a la final de la Copa Davis del 2000. Que muntant una pista de tenis allà Una dins. pista de tenis allà, superxula. És que per fer tenis s'ho acaba molt bé. Els concerts allà sonen molt xungos, eh? Ha d'haver un molt bon tècnic de so perquè ressona molt. Clar. No, allà van fer una pista al mig, però també van necessitar fer una grada molt gran. I allà vam jugar la primera final de la Copa Davis que es va guanyar a Espanya. Hòstia, val, ja A me'n l'any recordo. 2000, llavors que va ser molt especial. Que va ser per vosaltres que ser un subidon de Home, clar, perquè després vas allà a concerts, el que dius tu, o a mirar coses dels nens quan venen el Disney on Ice o no sé què, i llavors tu tens una sensació agradable d'haver aconseguit alguna cosa allà molt gran, saps? O sigui, no està preparat si fas un bis o fas dos bis. Nosaltres normalment ho teníem sempre tot molt lligat i aquesta gira ho decidim allà. I mola, perquè la gent ho nota, saps? Allò de dir, està passant alguna cosa. O sigui, entre vosaltres us mireu i... i... Sí, i jo els dic, què? Doncs va, anem a fer això. I algun Tu ets dia... el líder del grup, bàsicament, en aquest sentit. Sí, líder no, però... Sí, clar, no vull crear un conflicte. Al final és acompanyar. La penya es pensa que ens veu a nosaltres i veu l'espectacle, però veuen 10 tios a l'escenari. Nosaltres veiem allà milers. Llavors, en realitat, ho tenim davant nosaltres. D'acord? Us deixo el postre, que és l'últim plat del menú. Molt bé. És un praliner d'avellanes de Reus, avellanes garrapinyades i una escuma de tofi, que és un caramel dolç salat. Avellanes de Reus garapinyades, un praliner i galeta de cafè. El plat es munta amb una mica de praliner d'avellanes a la base, trossos de galeta de cafè i avellanes garapinyades. Per últim, s'hi posa una espuma de tofe. Unes postres refrescants i contundents al mateix temps. Hi ha un lloc on sóc capaç de fer callar. Sant, jo he de vigilar molt de dormir, però la veu... La veu. és un temazo. O sigui, per exemple, a vegades estem a algun lloc, hem agat el concert, estàs, jo què sé, tu abans parlaves dels Estats Units, nosaltres vam anar a tocar a Nova York, vam tocar al Central Park, estàs allà a la ciutat i dius, hòstia, estem a Nova York, tio, hem de sortir a veure la ciutat, a viure-la, no? I clar, els altres del grup, tu, si surts i ho dones tot una nit, l'endemà el piano sona igual, saps? Però la veu no. Jo si no dormo... I llavors sóc sempre el primer que va a dormir, sóc el pesat que la furgó està vigilant l'aire condicionat tot el rato, Ets el coses típic així. de la... Abaixeu l'aire. Sí. Veus com hi ha que sacrificar-se, tio? Sí, clar. No, clar, i quan estàs... Sacrificis l'aire condicionat. No, però sí, quan sí. estàs a Nova York i t'has d'anar a dormir, Sí, estàs a Central Park, clar. al final, està clar, ho fas perquè t'agrada, Sí. però no deixa de ser un sacrifici que potser Val, tu sí. dius, m'haig d'anar a dormir. Jo, igual, jo he anat a Nova York, et diria que potser unes 20 vegades a la meva vida. I crec que he sortit un cop allà. Perquè a tu no t'agrada. No, però no és que no m'agradi, a mi m'encanta la música Ja. i m'encanta poder xerrar, bueno, ballar i divertir-me. Però en aquells moments jo anava a jugar i he anat a París com 35 perquè cops tu saps el que vas a i no he fer. visitat gairebé mai la ciutat. Ja. Només quan han vingut els meus fills he pogut passejar. Ja. Llavors, tot això, no deixes de ser un privilegiat, perquè hi ha molta gent que no ha anat mai, però Clar. no has pogut viure en plan, bueno, vaig com ara ho disfruto molt més.
Hi ha un lloc on sóc capaç de fer callar tot el soroll. Estàs nerviós o no abans del partit? Del Ara partit, ja del no. concert, vull dir. Ara ja no. O sigui, No estàs zero nerviós? No. No fotis. algun dia molt concret, per alguna cosa, de dir, si estic una mica malament de la veu, estic molt ratllat, o si és un dia que sé que hi ha del rotllo, per exemple, jo què sé, ara toquem, per exemple, aquesta setmana vam estar a Holanda i era un concert, vam fer un concert a Amsterdam on venien molts programadors de festivals d'allà. Llavors, aquell dia saps que s'ha de guanyar, perquè si tot va molt bé, anirem a Holanda moltes vegades a tocar. I si en canvi aquell dia per alguna cosa no aconseguim trobar el feeling que hi ha d'haver, potser tot allò que hauríem viscut no ho viurem. No? I aquests dies que jo sé que hi ha alguna cosa important, sí que penso, hòstia, però ara ja, al final estic sent el lloc on estic menys nerviós del món, perquè surto allà i penso, la gent ha vingut perquè ha volgut, estic amb els meus amics, és casa nostra, benvinguts, anem a compartir un rato, saps? I és guai, és guai. I són ganes de que arribi l'hora. Jo sempre és ganes allò de dir, tot el temps d'espera d'abans d'un concert jo el rebobinaria endavant, de dir, estic aquí, vull tocar i ja està, allà dalt. I se'm fa llarg a vegades esperar. Això nosaltres li diem et crema la pilota. Sí. Saps? Sí? Que és de ganes de... Quan tens molta ànsia que passin les coses, llavors et ve la pilota i te la treus d'una mica, vols que passi. Sí. Llavors et diuen, tranquil. Tranquil. I la maduresa està en quan tu no... Ei, ara estem aquí, estem en aquest compàs i això és el més important del món. I ja està, l'altre ja vindrà, no? I és una cosa molt mental, però quan saps estar allà, en el ritme on has d'estar i portar-ho i dir, calmem, no, engeguem les cançons molt ràpid a vegades, no? De pum, s'acaba una, pum, engeguem l'altra. A poc estem aquí és que hi ha que controlar el tempo sí. de la situació. El tenis és igual. Sí, però tu Això és imagina't... l'adrenalina, Sí, però tu imagina't, vosaltres feu això, però esteu al concert. Però tu imagina't un tenista que estàs i tu surts a jugar contra un altre. Clar, és que a vosaltres us tindrien que fer una cosa, tio. Jo no ens tindria que fer res. Sí, tio, tu surts guanyant o perdent. No, jo vull proposar una cosa. Nosaltres no sortim ni guanyant ni perdent. No, sí, però tu dius que vas a Holanda i saps que allà hi ha gent que igual et pot tornar a contractar i també, al fons, penses, bueno, si em contracten altre cop, doncs millor, perquè m'agrada estar aquí. Sí, sí. Tens aquesta sensació de dir, vull guanyar aquest concert. Sí, una mica sí, però sí. Però és que al final hi ha alguna competició. Però no, jo proposaria de dir, tu imagina't la grada i 2 escenaris i 2 grups catalans molt canyeros, com vosaltres, i llavors toqueu una cançó i vinga, i la gent, superentregada, i llavors després, clar, hòstia, clar, això és... Encara llavors tindries més sensació de competitivitat. Perquè jo en el tenis jugo contra un altre, no jugo contra mi. Que competitiu que és el Corretja. No ho pot evitar. Però no fa pinta que aquesta idea que proposa de fer batalles de grups funcionés amb l'Alguer. Un tio que s'alegra tantíssim dels èxits dels altres no pot competir en res. T'ha de deixar guanyar i, a sobre, ha d'estar content que hagis guanyat, no? Per tant, val més que deixem els concerts tal com estan, que l'Alguer ja ha dit que està en aquell punt de voler gaudir del moment, del ritme, sense presses. D'això se'n diu mindfulness, que està molt de moda. És aquesta idea de... Sigues plenament conscient del que està passant, disfruta-ho. L'important és l'aquí i l'ara. Notes com respires? La primera vegada que ens sents a parlar sembla una tonteria immensa. La segona, no tant. I la tercera, t'adones que el que era una tonteria immensa és que anessis corrent a tot arreu sense parar-te un moment per poder notar com respires. Àlex, no collis massa l'Alguer que, si la música es torna massa competitiva, és capaç de plegar i dedicar-se a fer de profe de meditació. Heu menjat bé? Molt bé, ben menjat. Àlex, quina impressió t'endús de l'Alguer? Bueno, la veritat és que és un crac. Té les idees molt clares. M'agrada molt la seva filosofia de vida, la seva forma de veure les coses. Crec que és una persona molt humil i que li agrada transmetre el que ell sent, no? I sobretot el més important és que li agrada que la gent sàpiga que és així, que jo crec que això és bo, perquè moltes vegades... Voler-ho transmetre, oi? Sí, perquè jo crec que està bé, especialment si ho fas des del respecte com ho fa ell, no? Jo crec que això és molt important i per mi ha sigut un plaer. I Alguer, tu, de l'impressió de l'Àlex, quan arribis a casa diràs he dinat amb l'Àlex Corretja, els partidassos que ens havien troscat allà a casa. Em sap molt greu no poder-li explicar al meu avi això, perquè ojalà ho estigués veient, perquè m'encantaria. I penso molt, perquè ell mirava molt el tennis i hòstia, li hauria fet molta il·lusió
veure tot això. Però sí, clar, fa molta gràcia i em sembla, no sé, a mi m'ha semblat molt senzill en la millor cosa de la paraula, saps? Allò de dir, hòstia, jo he fet això i no, hosti, molt guai. Molt a gust i conèixer una persona que ha estat en un món tan bèstia que... De sacrifici. Sí, exacte. No, perquè, clar, escolta, viatjar, que si Estats Units, que si Dohas, que si Austràlia, vull dir, no és fàcil, estar al ritme. I aquesta por de que se t'acabi el temps de l'esport, no? Que jo no la tinc, de dir, hòstia, jo què sé, si tot va bé i encara m'ho passo bé, jo amb 50 anys estaré fent el que estic fent ara. No estàs segur? No, gens. Però si em ve de gust, sé que ho puc fer. Si em ve de gust, sé que ho puc fer. I, en canvi, la penya al món de l'esport, jo penso, hòstia, hi ha una espècie de contrarrellotge que no ha de ser fàcil. I ara estan amb la Martina Klein, que és model. Ho hagis canviat el dinar, molt coneguda. No li diguis que pobra... El proper Martina vindràs. Us persegueixen la premsa del cor i aquestes coses? És passat o què, això? Com es porta? Aviam, per sort ens deixem tranquils i vivim... Això és el que es diu ara aquí. Vivim molt bé, però... En Petit Comitès, que són uns pesats. No, aviam, el tema és que quan et segueixen sí que incomoda, perquè et segueixen potser el primer dia de col·le, perquè ai, que guai que porten els nens al col·le, o el dia dels enamorats, o el dia del teu cumple o del seu cumple. Ja, és que és heavy, eh? Això com ho gestionaries, tu? No, a l'estiu, això és un problema d'educació. El primer banyo. El primer banyo que estàs blanc i tu dius, tio, oi no, i llavors et venen i llavors... Mira, et dic una cosa, si no els veus, millor. Evidentment, el dia a dia no ens segueixen, però sí que hi ha molts dies i, clar, al final saben on vius i saben on van els nens al col·le i a vegades t'incomoda. I quan vas a l'estiu a algun lloc i tu t'estàs banyant i vols fer alguna cosa amb la teva parella... Clar, o és igual, o vols ficar-li mà i dius, i ara si faig això sortirà... I després posaran... De veritat? No pots tocar la teva dona per si hi ha paparazzis? No, tu la toques igual, però es poses a que després pugui ser que surti a algun lloc. I tu això com es gestiona, això, Rockstar? No, és molt diferent. A veure, 30 anys, volta, bolos... No, a veure, però com es gestiona? És a dir, és difícil tenir vida de parella o tens massa oferta? No, home, no és per això. És difícil tenir vida de parella, perquè no estàs mai al mateix lloc. Llavors, hi ha aquell punt de que quan estàs amb algú ni comparteixes tot el temps que aquesta persona voldria i tens sempre aquella sensació de que algú necessitaria una mica més del que tu li estàs donant, no? I a mi això és una sensació que m'angoixa molt. I no estic amb ningú, però tinc certes amistats importants, també. No sé com dir-ho. Escolta, Àlex... Certes. No, vull dir que tinc... plural. No. Certes. No, bravo. Hòstia, no. Amici. Anem-hi? Som-hi. Va, vinga, som-hi. Moltes gràcies. How did we get to this? When we were young, we thought we had each other, making promises to break them when we needed to. Used to say fight for every loss, so show them what it's like to be at home. Everything was possible when we were young. La Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona us han ofert Estranyes Parelles.